el Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet va acollir el dissabte 19 de novembre el tradicional concert de Santa Cecília. La banda municipal Clau de Vent i la bandeta van oferir als assistents diverses peces. El concert es va dividir en dues parts. Durant la primera, la bandeta va interpretar tres peces. A la segona part, la banda Clau de Vent va oferir un repertori de seleccions i obertures, així com una marxa cristiana, on van comptar amb la participació del cor jove de l'Escola de Música, dirigit per Susana Sarrà. L'última peça que van interpretar va estar Persis, una fantasia obertura que explica la història d'un home que viatja en el temps fins a l'antiga ciutat de Persèpolis.